Quando eu pensava, tentar, eu não tinha para fazer dibujos. Vá. Tu sabes o que me dão a porcar a gorila? Me des de lliures, caramus i caramus de lliures. Allibera't! No te creus ni tu! Aquest és el meu lloc. Ja, ho comprenc. Aquesta és la meva gent. Te trobaré a faltar. Jo també. Gent, gent, escolta'm, filla. Sent que no t'ho pot deixar sortir d'aquesta illa. Què dius? L'estima, fins i tot el més sec ho veuria. No pot deixar que tornis a la terra. De vora?